El vídeo d'avui dedicat molt profundament als mestres, als meus companys, per explicar alguns recursos amb els que poden crear aquestes sopes de lletres, mots encreuats i altres jocs educatius pels seus alumnes. Que comenci el vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Hola a tothom, gràcies un dia més per estar al meu canal i avui va dedicat, com he dit abans, a crear jocs educatius pels nostres alumnes. Llavors, segurament hi haurà moltes més webs, molts més jocs, però jo faré els que més utilitzo i els que trobo que són més senzills per tothom. Anem a començar per una web que es diu Educandi. És molt bona, molt visual, gratuïta i el bo que té és que la feina que fem després li podem enviar als nostres alumnes i la poden fer online, d'acord? Llavors, ens hi hem de registrar i un cop estem registrat ens dona aquestes tres opcions, d'acord? Per exemple, anem a donar-li a paraules, farem totes les opcions. Intentaré anar una mica ràpid, però perquè ho veieu. Creem el nom de l'activitat i potser aquí diem repàs de vocabulari sobre els animals, vale? I aquí podem posar una descripció, si volem, si no, doncs res. Crear. Llavors, ens dona l'opció d'anar afegint paraules, no? Per exemple, jo puc afegir tigre, per exemple, puc afegir mosquit... Vinga. Doncs ara, un cop creiem que ja ho tenim acabat, tenim diverses opcions, no? Ens diu, si voleu, si heu triat aquesta opció, podem fer tant una sopa de lletres com un penjat, un hangman, un penjat, com ordenar les lletres per formar la paraula. Anem a fer els tres. Per exemple, sopa de lletres. Doncs la tenim aquí i aquí tenim les paraules, de tal manera que la podem fer online. Tenim tauró, dofí, bueno, les que hem escrit. Llavors, per exemple, papallona, doncs seleccionem i ja la tenim correcta. Vale, si féssim la segona opció, el penjat. Què ens fa el penjat? Doncs el penjat ens surt una paraula de tres lletres. Llavors hem de pensar, com és un repàs de vocabulari sobre els animals, un animal amb tres lletres. Llavors, per exemple, si diem gos, doncs veiem que no, perquè amb la G ja no se'ns ha menjat un tros de xocolatina. Quan no ens quedi cap hem perdut. Per tant, provem amb una altra i diem, mira, la C. Doncs mira, hi ha dos Cs, per tant ha de ser cuc. Vale. I l'última opció és la d'ordenar. Si anem aquí, ens veurem que ens surt una paraula desordenada, ens surt aquesta, i nosaltres l'hem d'escriure ordenada. Tornem a mis actividades i ara fixem-nos que l'activitat que hem creat la tenim aquí. Llavors, la podem editar, podem jugar o podem compartir. Si lo donem a compartir, diu, ¿quieres compartir estos juegos? Dile a tus alumnos que usen código tal, esta página o comparte esta URL. Li podem passar directament l'adreça. Empotrar repàs de vocabulari sobre los animales actividad. ¿Desea insertar esta actividad en sus páginas de internet o intranet? Llavors aquí la podem col·locar i la poden fer directament. Fixem-nos que és molt pràctic. Pares a juegos, doncs el mateix. Nom de l'activitat, doncs podem posar el calendari. D'acord? I llavors diem la pregunta i la resposta. Podem posar quants dies té una setmana? Té 7 dies, per exemple. I ara, un cop tenim les preguntes i respostes, podem triar 4 activitats. El multiple choice, que és triar una opció correcta de les 4 que ens donen. El 3 en ratlla, que podem competir amb un altre company o amb l'ordinador. Mots encreuats. I el matchup, que és directament tu portes la paraula en la pregunta. D'acord? Anem a fer un parell o 3, rapidíssimament. Tenim, quin dia va després del dimecres? Doncs el dijous. Quin mes va després de febrer? Març. Anem al del 3 en ratlla. I llavors, aquest és molt xulo perquè podem competir o amb l'ordinador o amb un altre jugador. En aquest cas diré amb l'ordinador. Quants dies en un cap de setmana? Llavors, nosaltres hem de triar la pregunta amb la que volem deixar la nostra marca, no? En el 3 en ratlla. Anem a la del centre, millor. Quin dia va després del dimecres? Doncs dijous. Aquí. I les creus sóc jo.
I ara la consola o l'ordinador, per entendre'ns, és qui farà les rodones. És l'enemic, no? I així podem seguir. Per exemple, si jo ara vull aquest, quants dies hi ha un cap de setmana, doncs me'n vaig aquí, hi ha 2 dies. D'acord? Seguim. Anem amb els mots encreuats. Molt senzill també d'utilitzar. Tenim a la dreta, ja veureu aquí, les frases que hem de clicar perquè ens surtin més grans, per exemple aquesta, no? Quants dies hi ha en un cap de setmana? Hi ha 2 dies. Entesos? I així ho podem anar fent. Recordem que surt la paraula o les paraules o la frase que nosaltres hem posat. Per tant, aquí és hi ha 2 dies, però si volgués posar 2 dies, ho puc posar amb el 2 amb xifra o amb lletres. I per l'últim joc és el del match-up, que aquest és molt senzill, seria com fer parelles, per entendre'ns. És portar cada resposta a la seva pregunta. Doncs, quantes estacions té l'any? Doncs mira, aquí ho porto. Sí? Molt bé. Doncs aquí he acabat un apartat. I en aquest, el de preguntes de prova, és molt similar. Seria una pregunta amb 4 possibles respostes i una és la correcta. Llavors, fixem-nos, anem a fer-lo. Per exemple, si dic la unitat sobre el temps. Un cop tinc les meves 3 preguntes amb les 4 respostes, li puc donar el multiple choice i aquí veurem que tenim l'opció a triar entre les 4. Com es diu l'instrument que mesura la temperatura de l'aire? Doncs el termòmetre. D'acord? Molt bé, doncs hem acabat amb aquest apartat. Sí? I amb aquesta web, Educandi. Continuem. Anem a una que m'ha agradat molt. Molt. Es diu educima.com. Superfàcil i intuïtiva. M'ha agradat molt el generador de crucigrames, el de sopa de lletres, i aquest no està gens malament, el de bloques de rompecabezas. Si anem a generador de crucigrames, és tan intuïtiu. Per exemple, els animals, títol. Subtítol, bueno, pots posar com no, no és obligatori. Podem posar tantes opcions com vulguem. Si jo en vull 6, doncs 6, d'acord. I ara què és el que fem? Li donem a Submit. I aquí tenim els mots encreuats ja fet. Però si li donem a Esconder, està per fer. El podem fer online, no? Per exemple, insecte que ens sol picar habitualment a l'estiu, doncs aquí podem posar mosquit, o bé també li podem donar a descarregar. L'opció de descarregar, clar, jo l'he trobat idònia per imprimir i fer fotocòpies, però no per emplenar. No puc emplenar directament aquí, d'acord? Però sí que és una molt bona opció per dir, mira, tinc la feina i puc preparar un racó de mots encreuats, que els encanten als nostres alumnes. Sopa de lletres, doncs el mateix. Podem posar també els animals, d'acord? Podem posar la dificultat, podem posar també la mesura que volem que tingui, i llavors aquí posem noms d'animals. I ara, un cop tinc tots els animals escrits, li dono a enviar i tenim la sopa de lletres. De tal manera que si li donem a mostrar, clar, tenim les solucions, no? Però si li donem a esconder, no. Queda molt visual, queda molt intuïtiva i, per exemple, papallona, doncs la trobes i se't tatxa directament. La podem imprimir o descarregar, però jo el que veig, si la descarreguem, és que és més idònia per això, per fotocopiar, imprimir i fer còpies, per un racó de sopes de lletres, però clar, per fer-la directament, no. Per últim, un últim recurs és aquest, el de Worksheets al Rincón del Maestro. També és super mega intuïtiu. Tenim el nom del títol, per exemple, els animals, instruccions, doncs posem llegeix i completa. I llavors aquí hem de posar la paraula que vulguem posar, la paraula, i aquí la descripció o la pista que ens fa esbrinar-la. I un cop tinguem fetes les paraules i les pistes, anem aquí sota, que podem triar també el tipus de lletra, i després no us preocupeu perquè a la següent pàgina podem seguir editant, i llavors li donem a Hacer crucigrames. I ja el tenim fet. Aquí, fins i tot, podem afegir alguna imatge, per exemple, com és un tema d'animals, doncs podem triar una d'animals. També podem penjar una nostra, que tinguem al nostre ordinador, i així queda com més xula. I llavors es pot fer directament des d'aquí. Al menú d'opcions
a sota, podem guardar com a PDF i com a imatge. Aquí jo sí que us volia demanar una ajuda, i és que quan jo em descarrego un PDF no el puc escriure, no el puc emplenar, per entendre'ns. Aquest perquè es descarrega tal qual ja el teníem fet, no? Però si algú em pot explicar amb un PDF com puc fer per escriure-hi a sobre, doncs ho agrairia, perquè clar, aquí tinc el PDF del mot encreuat que he omplert. En aquest cas només he omplert SERP, per tant, doncs em surt només la SERP. Si el vull deixar en blanc, doncs el guardo com a PDF en blanc i així ho poden realitzar els nostres alumnes. Sí? Doncs espero que us hagi agradat molt el vídeo d'avui. És un vídeo que intento aportar el meu granet de sorra en la creació de materials didàctics que siguin bastant visuals i engrescadors. I si us ha agradat, doncs donar-lo like, compartiu, subscriviu-vos i res, que entre els mestres ens hem d'ajudar. Doncs adeu-siau. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.